La màgia dels titelles està aquests dies recorrent la comarca i ho fa de la mà de la 35 Mostra Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida. Toda una vida. I encara que els més menuts de la casa són els que més gaudixen d'aquesta mostra, el món del titella i el teatre d'objectes també té lloc per al públic adult. Els titelles sempre ha sigut de tothom, no? De xiquets, de majors, i pense que inclús d'adults al principi, no? Era un ninot que es movia en una mà o en qualsevol artefacte, no? Que es donava vida i ja estava. Així, a la nit del divendres, la Mostra Internacional de Titelles arribava a la Sala Gomis d'Ontinyent amb l'obra Vida de la companyia Javier Aranda. Cuento la historia de mi vida y la cuento ahí y luego en la mesa intento como recrear una vida, una existencia completa, desde el nacimiento hasta la muerte, ¿no? De una pareja, en realidad, de una pareja de títeres que se desarrollan, crecen, se reproducen i mueren ahí delante de nuestros ojos. Aquest espectacle aterra la capital de la Vall d'Albaida després de representar-se fa només uns dies al Festival de Teatre de La Habana en Cuba. He estado con esta obra en La Habana, pero este año he viajado mucho. Este año he estado en Corea, he estado en Inglaterra, en Alemania, en Francia, en Italia. Llevo un año de locura, sí. Vida és una fascinant i sensible història on les mans són les protagonistes, com a éssers especials que creen moviment i emoció. Aquesta història de Javier Aranda ha sigut guardonada amb diversos reconeixements, entre els quals destaca el Premi a Millor Espectacle de Xicotet Format als FETEN de 2018. Jo soc aficionada a vindre tots els anys des que vas començar i sempre m'ha agradat un muntó. Sense cap dubte, les mans d'aquest titellaire han demostrat que tots, independentment de l'edat, poden viatjar i gaudir d'aquest món de fantasia i art. Pero siempre, siempre.